Pa Negre acaba la seva primera ruta americana per presentar la candidatura als Oscars. En un teatre emblemàtic de la ciutat de Miami que van omplir de gom a gom es va projectar la que és representant d'Espanya en els premis cinematogràfics més importants del món. Isona Passola! Diverses personalitats es van aplegar per la presentació del Festival de Cinema Recent Espanyol, que durant aquest cap de setmana ha presentat 7 pel·lícules projectades l'últim any. Bueno, pues presentando con Ejeda una muestra de cine español en Miami. Es una cosa muy fácil y muy sencilla y ya ves la cantidad de gente que viene, ¿no? Una d'aquestes, 3 metros sobre el cielo, amb l'actor Álvaro Cervantes, nominat al Goya com a millor actor per El Juego del Ahorcado. Pues es una experiencia increíble, única y bueno, y me encanta ver la acogida que tiene esta muestra del cine espanyol, no? Isona Passola, per la seva part, estava agraïda al públic americà per la gran rebuda de la seva pel·lícula. Estic amb la campanya, estic molt contenta de fer la campanya aquí. És una experiència fantàstica, la gent molt oberta, els nens tenen molt èxit, la història s'entén molt bé, és una història de misèria moral i física de postguerra, i ells han tingut una postguerra, doncs bé, encara tenen Afganistan, han tingut l'Iraq. Vull dir que jo la rebuda l'he notat enormement càlida. I és que sembla que la pel·lícula agrada igual al públic americà o català. Ens ha encantat. Amb què et quedes? Em quedo amb el nen. M'ha encantat la història del nen i sí, els ocells també, la simbologia dels ocells m'ha agradat molt xula. I think it was very well made. I mean, I usually don't see a lot of films that are made like from other countries, so like being exposed to this is a really good opportunity, and for the most part I feel like it was a really well made film and it told a good message, so yes. I responent preguntes, Isona Passola fa camí cap als Oscars. The best-seller novel in Spain. Jo els dic als meus alumnes, que tinc alumnes, que siguin corredors de fons, que és un ofici molt dur, però és preciós. I el que és corredor de fons hi acaba sent. I allà on vola més, apuntant bé. No tingueu por, val la pena. Tu ets diferent. Els ocells són per volar i per ser lliures, Andreu. Ens podem engabiar, però no podem canviar com som. Aquest seria el teu retrat. El retrat d'un assassí d'ocells.